Consumir de manera conscient suposa plantejar-nos les conseqüències de les nostres decisions de consum, com afecta les persones, la comunitat i el medi ambient. Una de les claus per consumir de manera conscient és comprar amb criteri. Per fer-ho, cal tenir en compte el tipus d'empresa i les característiques del producte o servei. Així, afavorim les iniciatives compromeses amb la societat i el medi ambient. Avui en dia tenim una gran oferta de productes i serveis que podem comprar seguint uns criteris ètics i responsables, com ara l'assegurança. Una assegurança ètica i solidària es basa en la mutualitat, que sigui un instrument col·lectiu al servei de la comunitat, l'equitat, que garanteixi que tothom tingui el dret a accedir a una assegurança, i la transparència, que proposi una relació entre iguals sense abusos ni clàusules injustes, discriminatòries o ambigües. Quan adquirim una assegurança ètica, sabem que les companyies asseguradores inverteixen els nostres recursos en projectes de contingut social o ambiental i faciliten l'accés al crèdit a col·lectius que tradicionalment n'han estat exclosos. Per tal d'afavorir el consum conscient, des del 2009 existeix el segell ETSI, un distintiu que valora el grau de transparència i bones pràctiques del món assegurador. A través de les 3 modalitats del segell, l'Observatori de les Finances Ètiques distingeix les entitats asseguradores, els gestors d'assegurances i els productes que comercialitzen segons uns criteris basats en la responsabilitat ètica i solidària. Per avançar cap a un consum conscient, busca companyies, corredories i assegurances amb el segell ETSI.